6.10, moció presentada pel grup municipal de Convergència i Unió per la reobertura de les cases Castellarnau i Canals. Té la paraula el senyor Albert Abelló. Bé, moltes gràcies, president. En aquest cas, el grup municipal de Convergència i Unió presentem aquesta moció que té una finalitat molt clara i molt simple, i és que dos espais notoris, nobles i especialment singulars de la nostra ciutat doncs, tornin a obrir perquè estan tancats des del passat, des del 20 de gener de l'any 2015. Jo quan entro en aquesta moció entro amb una certa tranquil·litat perquè sé que tindré ja, per endubi, ja tinc socis o tinc ja, diguéssim, persones dintre del govern municipal que ens han de donar suport, com és el cas del Partit Popular i del regidor no escrit, senyor Joan Maria Prats, que a la campanya municipal, a les últimes campanyes municipals, van ficar-ho dintre del programa a l'apertura d'aquests dos espais. Bé, això ens dona una certa tranquil·litat. No fiqueu aquesta cara d'espant, que és així, que no passa res. Si heu canviat d'opinió tampoc passaria res, no? Però el que és el Partit Popular i el senyor doncs, Joan Maria Prats doncs, van fer esmena de que aquests espais tenien que ser oberts. Bé, la ciutat de Tarragona és una ciutat eminentment amb un caire turístic, és una ciutat amb un ric patrimoni cultural, històric, i dintre d'aquesta riquesa, sense cap mena de dubte, doncs, tenim aquests dos immobles, immobles des del segle XV i segle XVIII, Casa Castellarnau i Casa Canals. La ciutat de Tarragona és l'única ciutat de l'estat espanyol, ciutat patrimoni, que té, per motius econòmics, tancats espais d'aquesta magnitud. Nosaltres considerem, des del grup municipal de Convergència i Unió, que això s'haurien de buscar les solucions. Més enllà de poder utilitzar-se, com no fa gaires dies, es va utilitzar la Casa Canals per mostrar el pacte de govern de la ciutat amb tot el glamour i tota la magnificència que es va utilitzar, que està bé, no? Està bé. També han de servir tant la Casa Canals com la Castellarnau perquè estigui a disposició dels nostres ciutadans i dels nostres visitants. Considerem que és un menyspreu a la nostra cultura i a la nostra ciutat, doncs no intentar, no ficar els esforços necessaris perquè això sigui així. Els motius que al seu moment es van exposar, motius econòmics, motius pressupostaris, nosaltres els entenem, és evident, però calen fer esforços i ara mateix s'estan fent esforços per invertir, per dedicar més diners amb aquests assessors, amb aquest extra de personal que entren a la casa, doncs encara amb més motiu doncs, potser se'ls haguessin pogut estalviar i dedicar aquests diners en benefici de la ciutadania i en benefici de la nostra riquesa. Jo no em voldria extendre més perquè considerem que és una moció, diguéssim, fàcil, de totes les que s'han presentat fins ara n'hi ha hagut algunes realment molt, molt complexes, aquesta considerem que no ho és, considerem que és de rebut que els grups municipals d'aquesta ciutat doncs, li donem suport i que doncs, entre tots busquem les sortides i les solucions necessàries perquè això sigui possible. Crec inclús que al seu moment el senyor Alejandro va proposar que hi fies anar-hi al Museu Napoleònic, em sembla que va dir, amb la Casa Castellarnau. No va ser això? No? On cal ficar el Museu Napoleònic? A la subdelegació. Doncs no seria mala idea també poder-lo ficar doncs, a la Casa Castellarnau, però de totes maneres, de solució segons que n'hi ha, són les obres que estan fent ara, no?, per poder ficar el Museu Napoleònic. Bé, no me vull estendre més, senzillament demanem doncs, la col·laboració i dels grups per aprovar aquesta moció. Gràcies. Gràcies. Grups que desitgen intervenir en la fase. En nom del govern, venia la presidència, segon preveu el reglament. D'acord. Doncs amb rèplica de govern i després farem el torn de debat. En nom del govern, comentar que no és només objectiu d'una part dels membres de l'acord, sinó de tots reobrir el màxim possible, no només les cases, sinó tots els monuments patrimoni mundial, tots els dies de la setmana, 365 dies a l'any. Però en aquests moments aquesta situació és inviable des d'un punt de vista de gestió. Tenim 25 persones adscrites, de les 30 mínimes que haurien de ser possibles i de les 45 que haurien de ser desitjables per poder dur a terme això. Un tema de matís, les cases no estan tancades, les cases estan obertes. El que no tenen és un horari estable
d'accés, però qualsevol grup o qualsevol agència de guies o grup particular que tingui interès en visitar qualsevol de les dues cases, prèvia concertació, poden fer-ho. De fet, es fa. De fet, hi ha visites guiades a la Casa Canals, que té molt més valor a nivell de contingut per la part dels mobles que a la Casa Castellarnau. I, a més, quan hi ha exposicions i exhibicions de la Fundació Fòrum, es garanteix l'obertura durant tot l'horari i durant tot el període de l'exhibició. Certament no és una situació desitjable. El que a mi m'agradaria és parlar una mica més seriosament i no des de la frivolització d'alguns aspectes que poden ser divertits com el del Museu Napoleònic, sinó des de la veritable necessitat que tenim d'afrontar què es fa. La llei actual, l'ARSAL, no permet incrementar efectius a nivell d'Ajuntament, però sí que permet incrementar assessors fins a 27 i només tenim 15. Només perquè ho sàpiga, eh? O sigui, la llei sí que permet incrementar assessors, fins a 27, no permet incrementar personal. Jo no estic d'acord amb aquesta llei, el senyor Alejandro ja ho sap, ho hem discutit, però no és un tema d'aquest Ajuntament, és un tema que s'ha de debatre a Madrid, amb els diferents grups parlamentaris. Insisteixo que espero que quan Pedro Sánchez sigui president això es pugui canviar. Però com que mentre tant això no es passi, hem de buscar solucions, doncs s'estan treballant, només... De les opcions que hi ha damunt de la taula i que s'han d'estudiar molt acuradament i s'han d'estudiar de forma consensuada, no només amb els grups polítics, sinó amb l'estructura de la casa, amb els sindicats, una d'elles pot ser l'externalització, que per exemple, externalitzacions que en aquest plenari hi ha grups que no estan d'acord, no? Per exemple, una altra és una gestió, i tot això passa per processos de contractació molt complexes i molt llargs que no són d'immediata aplicació i resolució. I per tant, ara estem en una fase... des de fa ja temps, des de l'estiu passat, no fàcil, interna, d'anàlisi de possibilitats. Com que això té a veure amb processos de contractació i models, encara no ha superat la fase tècnica, perquè primer és la fase tècnica, que ens han de posar damunt de la taula les diferents possibilitats. Un cop tinguem la fase tècnica resolta amb una sèrie de propostes damunt de la taula en la que hem demanat suport a secretaria, llavors ho passarem al debat polític, per a veure quines són les opcions possibles, tindrà el tema de les implicacions pressupostàries i podrem donar una solució definitiva, espero. Mentre, insisteixo, el senyor Pedro Sánchez no sigui president, derogui l'ARSAL i puguem contractar més gent. En aquest sentit, dir, per tant, que sí, com a explicació de govern, certament és una situació no desitjada, però que és una situació que no ha estat provocada per la gestió de l'Ajuntament i menys té a veure amb temes com que es dediquin diners a assessors, que això sí que ho preveu la llei, sinó aquest contracte, si s'hagués d'externalitzar, superaria el 500.000 d'euros com a mínim, cosa que no dic que sigui aquest el model, perquè no es té clar que sigui aquest el model, perquè també pots fer altres models de gestió. S'està estudiant i, en tot cas, a més, el que sí que s'ha prioritzat, jo ho dic a títol de explicació, és garantir que es puguin visitar, és a dir, quan algú la vol visitar està garantidíssim i per tant es truca i es demana per poder visitar, garantir que les exposicions de Casa Canals quan estan obertes hi hagi una persona, que és el que passa quan està la Fundació Fòrum molt d'una exposició, i la resta d'efectius, el que hem prioritzat perquè pensàvem que responsablement com a govern ho havíem de fer, eren els espais patrimoni mundial. Els espais patrimoni mundial. També per poder cobrir una demanda que ha sortit d'aquest plenari, que és obrir els dilluns, que vostè ha fet moltes vegades i que hem procurat obrir els dilluns en el període estival, bàsicament entre Setmana Santa i després de Santa Tecla, cosa que s'ha aconseguit, però s'ha aconseguit, entre altres coses, amb el mateix número de personal i reorganitzant aquests serveis, perquè a tot no arribem. I aquest és un tema que... Lo fàcil és dir que sí, diguem-ne, perquè tots volem això. Però com que el difícil és gestionar-ho, doncs en aquest cas com a govern li he de fer tota l'explicació perquè puguem votar en consciència davant de la situació actual. En tot cas, si la moció el que parles és de com reorganitzarem o canalitzem entre tots plegats, que ja ho farem a la Comissió de Cultura, com podem afrontar un problema d'aquest tipus quan tinguem la proposta tècnica, doncs això diguem-ne que crec que seria més efectiu. En el moment actual no podem, primer... Nego la major que estiguin tancades, estan obertes. De fet, jo tinc el despatx a Casa Castellarnau i entro i surto cada dia. I una altra cosa és que siguin visitables, que és una cosa diferent. Són visitables a demanda, perquè s'ha prioritzat amb la situació actual garantir l'obertura dels monuments patrimoni mundial, que pensàvem que era en aquest sentit molt més prioritari, en un context que no ens agrada, però és el que tenim en aquests moments. No, afegir només que aquest problema el tenim no només amb els subalterns de museus, també el comencem a tenir i de manera seriosa amb les escoles.
també amb les escoles. Per tant, l'encorsetament que ens provoca aquesta llei, la LARSAL, ens està minant aquestes possibilitats. Grups que desitgen intervenir en fase de debat, la senyora Sentís, el senyor Martí, el senyor Viñuales i després el ponent. Senyora Sentís. Sí, molt breument. Vostè ha dit, senyor Abelló, que aquesta és una moció fàcil, home, aquesta és una moció factista. Són aquestes mocions que en principi no hi pots estar en contra, perquè ja tots voldríem que la Casa Castellarnau i la Casa Canals estiguessin obertes al públic. Tampoc ens fem trampes amb les paraules, tots hem entès que volia dir obertes al públic, no obert perquè hi poguessin entrar per anar al despatx. Però totes aquestes mocions que en principi estem d'acord, però que implicarien despesa de tot tipus, o despesa d'inversió o despesa de personal, haurien d'anar acompanyades d'unes propostes econòmiques per veure com les implementem. Perquè si no acabarem tenint mogollon de mocions aprovades per aquest plenari, perquè tots ens semblaria bé, perquè en principi o en filosofia hi estem d'acord, i les aprovem conscients que allò que estem aprovant no ho podrem aplicar, que és el que passa amb aquesta moció. Em sap greu, però és així. Quan a banda del tema de la Casa Canals i la Casa Castellarnau, tenim un altre problema que em sembla que és bastant més greu, que són ja els recintes patrimonials, que aquests sí que hauríem de garantir que estiguessin contínuament no només oberts, sinó amb una bona situació de rebre visitants, no només de rebre visitants. Tenim un problema de veure com gestionem la manca de personal pels recintes històrics en general. I jo ja dic que nosaltres no hi estarem d'acord que això se solucioni externalitzant el servei, perquè hi estem en contra de l'externalització d'aquests serveis. Per tant, parlem-ne clarament, parlem-ne amb responsabilitat i aprovem coses, no perquè fan bonic, sinó perquè sabem que allò realment es pot aplicar, sobretot en coses que ens importen a tots i que són importants per la ciutat. Gràcies, senyor Martí, té la paraula. Bé, el senyor Abelló s'ha desmentit a ell mateix quan s'estava qualificant com a neoliberal, perquè deia que nosaltres li havíem dit, perquè precisament amb aquesta moció el que no accepta és que sigui l'economia, en aquest cas la supeditat de l'Arsal, l'única que pugui marcar si les cases s'han d'obrir o tancar, obrir al públic o tancar al públic, sinó que hi ha una demanda, que és una demanda que jo penso que seria important que el govern l'assumís com a tal, no només perquè estigués als programes de vostès, sinó que estic segur que el senyor Pau Pérez és capaç de, amb aquesta màgia de bellugar sempre dintre de la legalitat possibilitats de treballadors i treballadores amunt i avall, per tal que les dues cases passin a estar obertes. I em sembla que la voluntat que s'expressa a la moció després necessitaria, evidentment, un acompanyament. Però aquest acompanyament, estic segur que si l'hagués fet el senyor Abelló, vostè haguessin dit que hi ha tècnics a la casa que s'encarreguen d'això. Amb la qual cosa, en l'últim plenari és el que hem de saber, si hem de posar les solucions que nosaltres proposem o que algú altre proposa, o bé hem d'esperar a que vostès facin les solucions. Les dues possibilitats són bones, però estaria bé que s'aclarissin, perquè així, quan fem una proposta que ja té al darrere, diguéssim, una proposta més o menys d'articulat o de possibilitat de solució, doncs o primer m'ho estalviaríem, si és que no ho hem de fer, o segon, no ho posaríem directament, i aleshores, com passa aquí, el que importaria és que vostès desenvolupessin, doncs, com a equip de govern, aquesta demanda, que em sembla que serà majoritària, i que, com que no inclou, diguéssim, un tancament total de terminis, doncs entre totes i tots podem passar, diguéssim, a debatre-ho d'alguna forma per tal de trobar la solució que pertoqui. Té la paraula el senyor Viñuales. Sí, gràcies, alcalde. Jo amb vostè, senyor Abelló, tinc moltes coses en comú en la visió del turisme, i aquesta també li votarem a favor. I li votarem a favor perquè és molt complicat presentar una moció i si està... és molt extensa i molt exhaustiva, és que és massa exhaustiva i li treus la competència als tècnics. I si és només una voluntat política, te diuen que ha d'anar amb una partida pressupostària. És molt complicat, de veritat. Jo crec que la moció és correcta, la gestió ve després de la voluntat política, i jo crec que la voluntat política és que no es pot permetre que succeeixi que aquests dos enclaus tan bonics de la nostra ciutat estiguin tancats. I a part, vostè que sempre llegeix també les mocions, senyora Begoña, jo crec que a la seva petició és molt clar. Ell ja diu que la Generalitat de Tarragona reobri el públic, bueno,
Casa Castellana i Casa Canals possibiliten que tant tarragonins com turistes puguin visitar aquests dos espais culturals sense necessitat de reservar prèviament ni d'anar-hi acompanyat, tal com s'imposa des del passat 20 de gener 2015. Perdona que et defensi la moció, però, sincerament, home, jo crec que queda clar, no?, que ell ja ho sap, ja s'ha informat també. Al final, és una idea de la importància de les coses a Tarragona. És molt important. I a part, quan hi ha voluntat, igual que ha dit vostè, senyora consellera, amb aquesta mobilitat de treballadors de la casa per tal de poder també fer efectiu altres serveis, jo estic convençut que això la nova consellera de Turisme ho mirarà, perquè de veritat crec que si podem intentar ser positius en el nou pacte de govern, crec que el Partit Popular té una visió del turisme que també li dona importància. I hi ha una consellera que serà la que s'encarregarà d'aquestes temàtiques. Jo estic convençut que voldran votar a favor perquè tindran aquest compromís de que es reobrin aquestes o que s'obrin de manera totalment pública i diària als ciutadans de Tarragona i als turistes. Gràcies. Doncs, senyor Velló, té la paraula. Sí, moltes gràcies. Bé, un patrimoni tancat, inaccessible, menyspreat, és el símptoma més greu de falta de manca d'autoestima d'una ciutat. Considerem, insistim, que el projecte d'obrir aquests dos espais ha de ser clau i ha de ser un objectiu prioritari per a la nostra ciutat. Però, senyora Begoña, no l'han d'obrir per vostè. Vull dir, ja ho sabem que vostè té el despatx allà, però no és aquesta la gràcia que vostè tingui un despatx a la Casa Castellarnau. Es tracta que la Casa Castellarnau i la Casa Canals la pugui disfrutar tothom, no només vostè, sisplau. I amb el Pedro Sánchez, què li passa amb el Pedro Sánchez? Ha ficat tres falques o quatre falques publicitàries en un moment. Ah, si està aquí el senyor Pedro Sánchez, si el tenim aquí. Deixi d'estar. Si el té aquí al costat, no cal que continuï amb el Pedro Sánchez, sisplau, que prou feina tenen a Madrid, prou feina tenen. M'ha agradat molt, Jordi, m'ha agradat molt perquè és veritat. Què fiquem davant, el carro o el ruc? Què fiquem aquí al davant? És que a vegades fiques el problema i resulta que has de portar les solucions. I si portes les solucions, resulta que has de portar el carro. Aquí no hi ha qui s'aclareixi. Escolti, vostès estan aquí per governar, estan aquí per manar, estan aquí per prendre decisions. Nosaltres exposarem les problemàtiques. Si es necessiten, almenys a Convergència i Unió, ens tenen a la seva disposició. Si cal que els ajudem a portar solucions, a buscar manera de trobar manera d'arreglar-lo, estem a la seva disposició. Però els que manen són vostès. Els que tenen que prendre decisions són vostès. Sisplau, l'únic que els demanem és que pensin que la Casa Castellarnau i la Casa Canals tenen que estar obertes per la ciutat i pel nostre turisme. I que ho han de fer a la màxima celeritat. Gràcies. Vol procedir a votació, senyor secretari. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Abstenció. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. No. Per tant, queda empatat, 12 vots a favor, 12 vots en contra i una abstenció. La presidència no utilitza el vot de qualitat. No s'aprova perquè es necessita... Gràcies. Passem a la 6-11. Moció presentada pel grup municipal del Partit Popular. Aquí no intervingo, perdoneu, com que m'he perdut una part del debat. Sí, perquè hem utilitzat el torn de govern. Sí, senyor Ricomà, té la paraula. Vale, moltes gràcies. Mireu, aquí, amb certa alegria, estem, sobretot l'equip del govern, votant en contra d'una moció que jo crec que té tot el sentit del món. Tot el sentit del món. Nosaltres, i a més, permeten que, em sembla que demostra una mica la falta d'estratègia de l'Ajuntament, de l'equip del govern. Nosaltres ho hem posicionat contínuament com a ciutat turística. Per les nostres condicions i els nostres recursos, la millor posició és el turisme cultural. I, a més, jo us recomano que llegeixin algun llibre, com el del senyor Donaire, que diu que les ciutats de les nostres dimensions, el turisme cultural més efectiu que poden fer és a través del seu patrimoni. I el patrimoni de Tarragona és variat i riquíssim. No diria incomparable, perquè és una exageració, però sí que és un patrimoni per treure més recursos dels que es treuen. En aquest sentit, jo crec que hem de ser molt conscients
que quan tanquen el públic, no la seva presència ni el seu despatx ni la foria, el president del públic, la Casa Castellarnau, que estan fent primer que res és desmuntar un model de museu d'història, que era un model de museu segregat, que era un model. L'altre dia discutirem si és el model que més ens agrada o no ens agrada, però mentre hi hagi cap proposta, el model de museu d'història segregat sense dues peces molt importants. Són les dues cases senyorials. Per tant, estem parlant d'una cosa seriosa, de fons. I a vegades, amb el que fa amb el patrimoni, penso que és poc conscient de l'importància que té. I diré un altre cas. Tenim una maqueta romana que té l'any 150.000 visites, que està en un estat trist, deplorable, bruta i mal cuidada. Pensin en les prioritats, pensin què fa falta, pensin en la gent que ve a Tarragona a veure aquestes coses. Per tant, jo crec que en aquest sentit cal celebrar molt. I a mi no em val que facin pagar les culpes als tècnics perquè tardin 6 o 7 mesos per preparar una proposta de contractació, de reforçament de plantilla. No, escolti'm, aquí hi ha una cosa que és la vocació política, les ganes de fer les coses, les ganes de tirar endavant. No s'excusi en que això tarda molt per part dels tècnics. Posin fil a l'agulla, obrin les dues cases i tinguin una idea molt clara de la importància que té el patrimoni històric pel nostre turisme. Senyora Florida. Hosti, m'anava a posar firmes, però no ho faré. Pel to. Aquesta. Pum-pam. Bueno, no ho faré. L'objectiu, aquest debat és una evidència del que passa amb aquest tema. La senyora Sentís ja ha dit radicalment que no acceptarà una externalització, en canvi el senyor Belló ha dit que estarà a disposició de qualsevol solució. Per tant, aquest no és un tema fàcil, no ho és pas. És un tema complicat, que s'ha d'analitzar amb molta cura, per arribar al final amb una solució que és la que compartim. L'obrir les cases durant tot el dia el compartim, perquè és cert que més enllà que hi hagi el meu despatx, que ha sigut una broma, igual que la del Museu Napoleònic, són cases que si es demanda es poden obrir, però que l'ideal seria que estiguessin obertes durant tot el dia. Igual que l'ideal seria que tots els monuments de la ciutat estiguessin oberts durant tots els dies de la setmana, del dia 1 de gener fins al dia 31 de desembre. I aquests Nadals, per exemple, van patir molt en dies festius per poder cobrir obertura dels monuments de patrimoni mundial, que amb això la senyora Santís té tota la raó, durant totes les hores que necessitàvem. I va obrir el Museu Nacional Arqueològic i nosaltres no vam poder obrir. Per tant, el que vull dir amb això és que la preocupació del govern de prioritzar aquest tema és absoluta, però la dificultat de solució s'ha evidenciat avui i s'evidenciarà quan posem una solució damunt de la taula. Ja ho veuran. I si no, com que aquesta gravació queda constància i, per tant, responsablement, i en aquest sentit, doncs, evidentment era més fàcil votar que sí, d'acord? Perquè haguéssim quedat tots molt contents, estem tots a favor, que a més és que ho estem, però responsablement hem votat que no per evidenciar que tal com s'ha plantejat la proposta i no té a veure amb com fan les mocions, en tot cas ja em poso a disposició de tots els grups, si algun dia volen que els hi doni la meva experiència en com s'han de fer les mocions, des d'un punt de vista personal, només, vull dir, no, el que vull dir és que es fa molt bé, hi ha moltes mocions, això era una broma i disculpin perquè segurament es pot malentendre, no volia dir-ho en aquest sentit. El que volia dir és que les mocions, evidentment, ni mai s'encerten ni mai no, perquè al final és un joc polític de diàleg, no? És a dir, vostès els fan d'una manera, nosaltres els hi contestem des del govern. El govern presenta una iniciativa d'una manera i l'oposició contesta d'una altra. Per tant, la forma, volia dir això, no m'he expressat prou bé, que la forma, que es poden donar classes o no, i hi ha escoles electes a les associacions de municipis, no, al final el que és important és el debat polític al voltant d'aquest tema. I per tant el debat polític al voltant d'aquest tema el que evidencia és, i amb això concloc, perquè m'he fotut en un jardí molt raro, que no era la meva intenció, amb això concloc, punto uno, que entenem la voluntat de la moció i que com evidentment des del grup municipal socialista estem absolutament d'acord i com a govern ja ho he dit d'abans en la necessitat, que hem dit que no perquè pensem que no podem generar un frau dient que ho farem una cosa que sabem que no podrem fer de forma immediata, i tres, agraeixo molt el debat i que evidencia que no serà un tema fàcil i que espero que hi hagi bona voluntat per part de tothom per poder trobar les solucions. Moltes gràcies. D'acord.
Aquest és un d'aquests temes, senyor Velló, que deia, vostès governin i manin, que per això estan aquí. Si haguéssim, és un tema de responsabilitat, si haguéssim aprovat aquesta moció sense més, que el més fàcil hagués estat aprovar-ho, vostè hagués dit al cap d'un mes, escolta'm, com és que aquesta moció no s'ha portat a la pràctica? Perquè és impossible, allò que diu el senyor Ricomà és literalment impossible, legalment impossible, reforçar la plantilla, no, que no podem reforçar la plantilla, no la podem reforçar la plantilla, escolta'm, a veure si ens entenem una mica, que hi ha una llei que ens impossibilita, els seus assessors diu que aniran a obrir, sí, doncs d'acord. Avui prenguin nota del que diu el senyor Fortuny, els assessors d'Esquerra Republicana aniran a obrir Casa Canals i Casa Castellarnau. Per tant, no, és que hem de ser tots serios, senyor Ricomà, hem de ser tots molt serios. I jo estic explicant la raó pel qual aquest govern no ha pogut donar suport a una proposta que és irrealitzable. I vostè acaba de dir que doncs hi ha els assessors, doncs molt bé, els posen a disposició, suposo que sí. Val, doncs molt bé. Ah, val, només del SIC, no dels seus. Ah, que bé, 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 que b